Què tenim per aquí? I per aquí? Xavi, estàs fet un màquina. El que és guapo, és guapo. Avui ho peto, lligo segur. La Inés no para de mirar-me avui. Normal, qui no? Tot i que no riu gaire amb mi, riu més amb en Biel, molt més. Sempre sap què dir ell. Que no sóc graciós jo, no tinc sortides tan ingenioses. I a sobre he suspès química un altre cop. És igual, estic boníssim, això sí que ho tinc. No hauria d'haver-me saltat al gym ahir. Una horeta més tard i llibertat cap a la plaça amb els tets. No et miris la panxa, això és de pringat. Tu ets un crac. Estic tonto, no em sento jo mateix últimament. Què cony em passa? Tot em fa pal. M'agradaria parlar amb en Roger, ell és molt sensible. Podria dir-li de venir-se a la plaça. Però què va, no pinta res amb els col·legues. Aviam, Maria, respira. Recorda el vídeo de YouTube. Inhala, exhala, inhala... Tot anirà bé. Soc simpàtica, tinc amics... Ara només em queda creure-m'ho de veritat. Vull tornar al llit. Mai m'havien dit això. Tinc la veu bonica. I a més m'ho ha dit la Laura. Ella sí que té la veu bonica. Ella és tota bonica. S'estava rient de mi. Ho deia de debò. No li pega riure's de la gent. És la més simpàtica de la classe. Ha sonat sincera. Quines són? Com a mínim, a primera hora tenim dibuix. L'única assignatura que val la pena. Tinc ganes que vegin el cartell que vaig dissenyar la setmana passada. Crec que els hi molarà bastant. M'ho vaig currar. No hauria d'haver ensenyat el dibuix a la classe. El de la Clàudia era millor. I això que ni tan sols li interessa. N'ha fet en un moment. Jo em passo les tardes dibuixant i m'ho vull dedicar. Potser m'hauria de buscar un altre hobby. Joder, quines bosses. He dormit com el cul. Això és un gra? No. Segur que el Xavi les mena davant la classe sencera per fer-se el gracioset. Quina mala cara. Tant de bo no em veiés ningú avui. Podria dir que em trobo malament i anar cap a casa. He fet malament de penjar la foto. Ho sabia. Normalment arribo als 100 likes. Surto fatal. La borro? La borro. Un selfie nou de la Gigi. Que guapa. Tant de bo tenir aquesta pell tan fina. I que prima està. A mi aquest vestit em quedaria fatal. Hem d'estar concentrats avui, va. A tope. Ja queda poc, però bueno, va. Estic nerviós. Ja queda menys, vamos, va. Calma. Em pica la pell, però bueno. Jo crec que demà em sortirà tot bé, hem d'estar concentrats, però... i no perdre els nervis. Va, vinga. Demà es pot guanyar. Farà bon temps, suposo, però... bueno, a concentrar i a tope. Va. He fet els exercicis de literatura, el treball optatiu de psicologia, porto la roba d'educació física, mitjons, tampons, les carpetes... Què em deixo? Tot en ordre. Avui per fi sabré la nota de química. Ja pot ser alta si vull entrar a medicina. Tot esforç té la seva recompensa. Em maten. Els papes em maten. Un 8 pelat a química. Ni tan sols ha sigut una nota més alta. Merda, com he pogut fallar així? Merda i més merda. Estic arruïnada. Ni la uni ni res. La nota de tall per medicina és... No arribo. Ai, ja noto el cor. Quina ressaca, loco. Em van sobrar un parell de birres ahir. Em poso darrere i a subar-la, com de costum. La broma tenia gràcia. El López és un amargat. Si no vol que vagi dient comentaris, que faci la classe més dinàmica. A mi què m'expliques? I l'Arnau és un puto pilota. De què va dient-me pesat? De la resta ja m'ho espero, que són uns fifis. Però dels col·legues fa mal. Feia gràcia, no? No ha rigut ningú. Suposo que no m'han sentit bé o alguna cosa. Jo només vull animar una mica la penya. Suda. No serveixo per estudiar, clarament.